Aquest és un dels punts on l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Vic està actuant al marc de neteja i millora del riu Meder, per tal de garantir la seguretat hidràulica en cas de pluges. Es tracta de la llera del riu Meder al seu pas per Sant Fores, la Guixa, on s'estan executant diversos treballs per mantenir el seu entorn i la seva biodiversitat. Tal com destaca el regidor de Medi Ambient i Món Rural, Albert Castells, aquestes actuacions ajuden en la millora de la capacitat hidràulica. Aquesta tardor, des de l'àrea de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vic, hem realitzat diverses actuacions de millora de conservació de les lleres, sobretot en la trama urbana de Vic i en aquest cas també del poble de la Guixa, consistents en la millora de la capacitat hidràulica per garantir la seguretat d'aquests punts de creuament i d'inundabilitat de Vic, consistents en la neteja de la part de la llera, del que és el fons de la llera per garantir aquesta capacitat hidràulica. Com es pot veure aquí darrere meu, doncs, metres abans d'aquest gual inundable, doncs, eixamplant el que és la llera. Els treballs que han consistit principalment en la desbrossada selectiva d'arbres i vegetació aniran acompanyats d'intervencions de la millora de l'hàbitat, amb la retirada d'espècies invasores i amb la plantació de noves espècies dels entorns de la ribera de la Plana de Vic. Com el que ja es ve fent els últims 12 anys, des que es va iniciar aquesta restauració de l'anella verda, consistents doncs, en eliminar les espècies invasores, com la càssia o la canya americana, i a potenciar l'hàbitat autòcton de ribera amb les plantacions d'espècies pròpies dels hàbitats de la Plana de Vic, dels entorns de ribera de la Plana de Vic. Per tant, aquests treballs consisteixen en aquesta eliminació progressiva d'aquestes espècies invasores, amb la tallada d'arbres, i amb la plantació de nous individus d'espècies pròpies d'aquests hàbitats. Les actuacions es complementaran amb la plantació de 90 exemplars de diversos arbustos i arbres, amb la finalitat d'afavorir la recuperació de l'espai. Aquests treballs de millora han suposat un cost de 14.000 euros i han comptat amb una subvenció de 12.000 euros per part de l'Agència Catalana de l'Aigua.